Hola, benvinguts a Paper i Píxels. Avui toca paper i píxels. Benvinguts a una nova secció de cobertes incorrectes. Avui serà una espècie de mescla entre la secció pròpiament dita cobertes incorrectes i una espècie de mini debat d'un tema que últimament em tornava a ballar pel cap perquè veig molts casos i és una cosa que està en el mercat però tinc èpoques que ho entenc, èpoques que no ho entenc, èpoques que no estic d'acord i èpoques que m'és igual perquè sé que la indústria va per on va, però no sé si és un tema que vosaltres vos heu plantejat i m'agradaria poder-ho parlar. No vaig a parlar del llibre en si, perquè ja li faré un vídeo com mereix, perquè és un llibre que m'agrada molt. Sabeu que avui vaig a parlar de la coberta i vaig a parlar d'una edició en concret que al principi em sobta i després m'enfada més que em sobta. Roald Dahl és un autor que m'agrada moltíssim, és un autor que tot i que fa obres infantils, jo vaig tenir el plaer d'estudiar a la carrera amb una molt bona professora que m'ensenyà les llums i les ombres, diguem, de les obres de Roald Dahl. És una altra cosa que també m'agrada molt de Neil Gaiman, per exemple, que són infantils però no són, diguem, obres blanques. Tenen les seves parts fosques, les seves parts interessants, les seves parts realistes, però sí que m'agrada que les edicions infantils es continuen veient que són infantils. Abans de dir res, vaig a posar-vos per ací, per la pantalla, la coberta de la qual estic parlant. Per la coberta no hauríeu dit mai, però que no us despiste la imatge que esteu veient d'esta xiqueta tan pintada, tan com una nina. A mi em recorda un poc a les xiques que es presenten a Miss en els Estats Units, que són xiquetes però en realitat estan pintades i vestides com si foren senyores adultes atrapades en un cos miniatura, a banda que estan molt sexualitzades també i per a l'edat que tenen no ho trobo apropiat. És una coberta que potser la veuríeu de lluny i pensaríeu Lolita, de Nabokov. Doncs no, resulta que és Charlie i la fàbrica de xocolata de Roald Dahl. Tampoc cal que les cobertes sempre siguin literals, en el sentit que no cal que en Charlie i la fàbrica de xocolata apareguen o Charlie, o la fàbrica, o la xocolata, o Willy Wonka. Però sí que m'agrada que la coberta transmeta el contingut, l'essència de la història. I jo en aquesta coberta no ho veig. Em fa més la impressió que és com provocar per provocar, no sabria dir-ho. Hi ha un altre problema, que és que probablement des de fora del circuit angloparlant les editorials europees tractem diferent l'edició d'algunes obres. Jo, la primera vegada que vaig ser conscient d'aquest tema fou amb les edicions de Harry Potter. Resulta que tot i que una obra estiga acotada entre unes edats, que això és un altre tema, perquè clar, abans el llibre s'editava, però ara has de posar una prestatgeria de llibreria de tal a tal edat i de tal a tal edat, sí que hi ha llibres que casen en diverses edats i que fan les editorials angleses i americanes, entre altres. Fan unes edicions de coberta, mantenen el mateix contingut, però fan unes edicions de coberta diferents per orientar-les a públic infantil o a públic juvenil. Com que en algunes obres que estan entremig, Harry Potter, per exemple, en el primer volum Harry Potter té 11 anys i després arriba fins als 18. I clar, estan a cavall entre les dues coses perquè el lector creix amb el personatge. I els agradaria als editors vendre'l als dos tipus de públic, però clar, què passa? Que un jove de 18 anys no s'agafarà, no anirà a comprar una coberta molt infantil. I un xiquet potser no agafa una coberta molt tètrica més enfocada a l'estil dels llibres adolescents. I es donen duplicitat d'edicions. Què passa així? Pareix ser que Penguin Classics ha volgut eixir-se en aquest 50 aniversari de l'obra de l'aspecte infantil més estàndard, diguem. I diuen que volien reflectir les llums i les ombres de l'obra de Roald Dahl en general i de Charlie i la fàbrica de xocolata en particular. Jo trobo que no s'ha aconseguit, trobo que ha sigut... Ja no sé si han tingut directament aquesta idea del que deia Oscar Wilde, que parlen, encara que sigui malament de mi, però que parlen de mi, perquè la mala publicitat continua sent publicitat. A mi no m'agrada gens esta coberta. De fet, ja dic, és que la veig i pense, Lolita, tampoc és que haig de reduir a l'absurd Lolita d'aquesta manera, ja en parlaré en un altre vídeo, però grans obres les dos, completament diferents, però té alguna cosa que no m'agrada. Una que és que em deixa mala sensació. No veig i em pareix... És com una xiqueta molt inhumana, no sé, és com una nina de porcellana de pel·lícula de terror. A banda està hipersexualitzada d'una forma que no és adequada per al llibre, tampoc. Els editors han dit que a més no representa cap dels personatges que poden quadrar, perquè n'hi ha dos personatges que poden quadrar amb la xiqueta que està en la coberta, i diuen que tampoc no és això. I jo trobo que se n'han eixit completament del sentit del llibre. Està clar que no és una xiqueta que pertanya a l'argument, però trobo que tampoc transmet en absolut. És com... Em recorda l'altre vídeo de cobertes incorrectes que vaig fer de La lletra escarlata.
és com que se n'han anat completament a una altra línia, que si l'autor la veiera els diria 4 coses ben dites. A mi no m'agrada aquesta edició i em fa especial ràbia que siga precisament una edició del 50è aniversari. Trobo que s'ahir on haurien d'haver tirat la casa per la finestra, diguem, en el sentit dels creatius. Precisament jo esperava per al 50è aniversari alguna cosa més digna de l'obra, més digna de l'autor, més allò bonica, perquè estèticament tampoc no m'agrada. Em deixa amb una mala sensació, em pareix més... En anglès diríem creepy, és com... dona mal rotllo, sabeu? No m'agrada i jo quan penso en Charlie i la fàbrica de xocolata em provoca uns sentiments completament diferents dels que m'arriben quan veig esta coberta. Que l'han volgut fer un poc més adulta, trobo que tampoc van a atraure el tipus de públic que esperen amb aquesta nova edició. Trobo que amb això no s'està atraient a més edat lectora, trobo que s'està transmetent un missatge erroni, és a dir, que si van buscant determinades coses en l'argument no les van a trobar. Trobo que és una obra suficientment famosa com perquè qui s'acosta a Charlie i la fàbrica de xocolata o a Roald Dahl ja sap què busca. Per tant, tampoc cal fer aquest sobreesforç titànic que diuen que estan fent metafòric de trobar allò ombres ocultes en l'obra, perquè és una coberta que de veritat no representa res del que podeu trobar dins de Roald Dahl ni de Charlie i la fàbrica de xocolata. A mi, ja vos estic explicant, no m'ha agradat gens la coberta, tindria 1000 propostes diferents en substitució d'aquesta. Jo definitivament és una edició que no pense comprar, però com això és per a gustos colors, si a algú li ha agradat o si la teniu o si l'heu vista i també teniu ganes de sofegar-vos així en cobertes incorrectes, ja sabeu com sempre que m'ho podeu deixar tot en la secció de comentaris.